Amb aquest nou hivernacle, la Tavella podrà avançar la producció i no dependre tant de la temporada per oferir productes ecològics a la seva cistella. Fa dos anys que van començar la comercialització de cistelles a través d'internet i aquesta nova instal·lació els permetrà consolidar el projecte. Hem de donar gràcies a tota la gent que ha col·laborat amb nosaltres, que no ha treballat inclús dintre amb nosaltres, i també a la gent que ha posat el coll cada dia, en sí, no, el dia a dia, durant 30 anys. Aquí hi ha un treball, hi ha un treball doncs, amb gent que té problemes, hi ha una col·laboració, no és donar perquè sí, sinó que és donar i ajudar a que altra gent creixi, i això és bàsic. A la tabella hi treballen 14 persones, 11 d'elles amb algun tipus de discapacitat psíquica. El nou hivernacle té una superfície de 1.400 metres quadrats. Ja hi han plantat les primeres llavors, centenars de tomàqueres que donaran els primers fruits abans de l'habitual. Per produccions d'estiu vol dir sobretot avançar la producció. Si, per exemple, a tomàquet en aquesta zona potser començarem a acollir finals de juny o, o primers de juliol en exterior, doncs aquí començarem a acollir probablement a finals de maig, avançar un mes la producció. Amb uns 75 treballadors, la Fundació Vivir de Belllloc és l'entitat del Vallès Oriental que integra més persones amb discapacitat al món laboral.